abans. Continueu tot el que teniu previst. Jo, pobre de mi, farem el ball. És la primera vegada que vinc, això. Bueno, i ho fem fora d'hora, perquè, clar, de fet, tenia el... Sí, el 16 d'agost. Era el dia de Sant Roc. Però, bueno, avui és una ocasió especial. Benvinguts, benvinguts, eh? Farem el ball de l'Àliga, que és l'Àliga de la ciutat, i farem el ball dels gegants de Sant Roc, que són gegants centenaris. De la festa patrimonial d'interès nacional, en definitiva, el que representa és un impuls més per la salvaguarda d'aquesta festa, d'aquesta tradició que ha traspassat ja el que és la Plaça Nova, el que és el barri de la Catedral. És un patrimoni de la ciutat, això ja fa temps que ho és, perquè el barri en aquest moment és el cor de la ciutat i per tant la festa és un patrimoni de tota la ciutat, encara que molta gent encara no la coneix, però ara està reconeguda com un patrimoni de país. I per tant això és un reconeixement a totes les generacions i generacions, els milers i milers de plaçanovins i de plaçanovines, de veïns d'aquest barri, que han lluitat per la seva convivència i que la festa de Sant Roc, en definitiva, era el punt de trobada per a aquesta convivència de barri, per a aquesta convivència de ciutat, ho fos. Ser declarats Festa Patrimonial d'Interès Nacional, vulgarment FEPIN, representa que ens han reconegut tota la feina que hem fet nosaltres i els que han fet tota la gent que ha passat davant nostra i que es pugui mantenir en el temps aquesta festa. Bueno, el FEPIN és una mena de coixí que tenim perquè quan nosaltres ja no hi siguem, doncs suposo que hi haurà gent que ens seguirà el que hem anat fent fins ara. La declaració de Festa Patrimonial d'Interès Nacional per mi és un reconeixement d'una sèrie de persones durant molts anys, durant generacions, que han intentat o han aconseguit, millor dit, tirar endavant aquestes festes. La declaració de Festa Patrimonial d'Interès Nacional significa un honor pels que han fet les festes de Sant Roc, un reconeixement pels que actualment l'estem fent ara i espero que sigui un punt engrescador per tots els petits plaçanovins i les plaçanovines que dintre d'uns anys espero que les facin ells. Dins de la festa, jo sóc el president, en aquest moment sóc el president de l'associació i per tant una responsabilitat important
de mantenir aquesta tradició que ha estat tantes vegades en perill. Aquesta festa de barri, que va molt més enllà de festa de barri, que és una tradició de tota la ciutat, i que té aquesta responsabilitat de ser una festa de resistència, de pervivència, de supervivència, i un sentit de pertinença. Per mi això és la festa de Sant Roc i aquesta és la responsabilitat que tinc. Actualment, dintre de l'associació, estic en la secció d'arxiu, recerca i projectes, i és una secció doncs, molt maca i molt emocionant doncs, perquè ens trobes entre els arxius doncs, documents i fotografies dels nostres avantpassats de la comissió i de la plaça. No? I aleshores revisquem amb altra gent de la vocalia i de la secció doncs, aquest passat, i en aquest passat intentem doncs, crear doncs, un futur perquè sigui igual i millor que abans. A vegades faig de cocanyaire, de músic i vendre cerveses, refrescos i el que calgui. Si cal escomodar també. Bé, també sóc responsable de les xarxes socials, comunicació, i amb feines a l'arxiu també, i evidentment sóc graller, que és que per això vaig entrar aquí a l'associació, no? A part de ser veí, jo el que volia era tocar la gralla. Les festes de Sant Roc per mi són les meves festes. Des de sempre que he intentat col·laborar, des de petita ja venia a les festes, i després quan he entrat a l'associació sempre he intentat col·laborar tot el possible perquè sortissin les millors festes de Barcelona. Soc secretària de l'Associació de Festes de la Plaça Nova i bueno, des de sempre que he intentat col·laborar amb tot, i llavors durant les festes pues, sobretot m'encarrego de lo que és gestió de menjars, de preparar tot el material, de tot el que es pugui per preparar la festa, i durant la festa tot el que sigui necessari. Bueno, jo sóc el vicepresident de l'Associació de Festes de la Plaça Nova. Dins de les festes doncs, una mica m'encarrego de mantenir el contacte amb els proveïdors, barallar-me amb l'Ajuntament quan no ens deixa fer allò que volem fer, i al final dir-li al de l'Ajuntament que m'és igual el que digui i ho farem igualment, perquè ells no són, que el que mana és al carrer, i que al final les festes es fan perquè ho volem fer nosaltres i no perquè les institucions volen que les fem, no? Que és el que les festes han durat, perquè els veïns hem volgut que durin, i res més. I que jo crec que hem de seguir endavant, digui el que digui l'administració, nosaltres hem de tirar milles i saltar-nos el que ens impedeixin o lluitar perquè ens ho deixin fer. Ara millor? Vale. Em sembla que era el dia 16, a les 7, primer va ser a les 7 i després va ser quarts de 8. Hi havia la traca, es feia la traca. Sobretot els focs artificials, eren molt macos. Emocionats. Sí, a mi m'agradaven molt. També m'agradava molt la traca del dia de Sant Roc a les 7 del matí. La traca era molt maca, molt maca. Jo també la traca a les 6 també del matí. Feien uns estruendos i llavors passaven amb la música per tot el carrer i amb els nanos vestits de catalans, no? Amb la barretina, la camisa blanca, els pantalonets, les espardenyes aquestes de pagès i la barretina, cridant que els tiressin monedes. La gent pels balcons anaven tirant els cèntims.
Bé, jo sóc el diable de Sant Roc i em limito a obrir el cercavila del seguici del dia de Sant Roc al matí i bueno, vaig obrint pas i vaig marcant el camí als altres. Les festes de Sant Roc de la Plaça Nova representa cada any una satisfacció personal molt gran de poder contribuir a que realitzin unes festes de tant arrelament en un barri històric com és el barri de la Catedral, no? Un barri que ha desaparegut i que només queden doncs, el que posarà tothom veu, no? Els comerços, els turistes i poca cosa més. No? Representa una satisfacció perquè és recuperar, mantenir, consolidar unes tradicions que durant molt de temps s'han anat repetint, s'han anat innovant, s'han anat preservant, no? I que el grup de gent actual, a vegades amb poca vinculació dintre el barri, perquè la major part són de diferents barris, doncs intentem doncs, mantenir amb molta il·lusió, i amb molta cohesió i amb moltes ganes de fer-ho cada dia millor. Participar i pertànyer a l'Associació de Festes de Plaça Nova
és, com sempre ha dit el Fabián, ser un voluntari cultural. Ser un voluntari cultural és un terme molt del segle XXI. Com a individu te n'adones que amb els anys la teva existència desapareix, però com a individu que forma part d'un col·lectiu, aquesta aportació agafa una rellevància molt més forta. I quan vas llegint i fullejant una mica tota la bibliografia que hi ha a l'entorn d'aquestes festes i d'aquesta associació, et fa sentir orgullós de formar part d'un projecte col·lectiu que s'estima una cultura d'un país i això fa que t'arrelis més bé. Yeah.
porto el cucut. El cucut em sembla que és del 85, el recordo quan el van estrenar, i em feia molta gràcia. I ara portar-ho, que els nens disfrutin d'aquesta manera i que li facin petons als nas, pues, m'agrada, m'agrada moltíssim. Disfruto molt de la festa. Conserven les tradicions, que hi ha moltes festes que avui en dia ho hem anat perdent tot això. Fan festes majors però no són com les de la plaça Nova i a mi m'agraden. Normalment, des de ja fa uns quants anys, tinc el privilegi de ballar la Laia, la gegantona La Iona, tant dintre de l'Arcabisbat com a la plaça Nova, juntament quan pengem la bandera verda. I bé, és un moment molt emocionant perquè tothom t'està mirant i em sento molt orgullosa d'estar dins la Laia. I després el que era l'escenari de les actuacions, doncs, estava al costat. O sigui que es deixava entremig més el pas cap al carrer del Bisbe. Amb una banda la capella, amb una altra banda els espectacles. Quan era petita, sí, anava als gegants, vull dir, el recorregut típic d'anar als gegants, que anàvem a la governació, que anàvem al govern militar, el dia de Sant Roc, vull dir, era una tradició, sortíem després de la missa i ja marxàvem després de passar pel Cal Bisbe, i ja marxàvem a fer el recorregut típic. També ja me'n recordo que de jovenet ja vam començar amb les festes de Sant Roc, que eren totalment diferents a les d'ara, no? Llavors no es feia ball, no es feia no sé què, i fèiem a missa a la catedral, que els de la comissió, i sense ser de la comissió,
com que vam començar ajudant, perquè llavors de la comissió no entraves en seguida. Feies com d'aprenent, no? Anaves ajudant, anaves d'allò, i quan els truc i tots deien, bueno, doncs ara aquests nois poden ser de la comissió. Has de fer uns meritoris, no? Sí, com meritoris, i llavors vam entrar. Què més recordo del barri? Pues que tot era diferent. A la plaça Nova era més plaça Nova, entre les torres hi havia l'amat de les alfombres, que ja en un principi es guardaven els gegants. Quan allà no es van poder guardar els gegants, els vam guardar nosaltres a casa nostra. I a casa nostra vaig ser molt de temps guardador dels gegants de la plaça Nova. Vaig estar... a la plaça Traginers, ojo, no és el mateix. O sigui, teníem un local a la plaça Traginers i a la plaça Traginers els guardàvem. I llavors vaig ser verdader guardià dels gegants de la plaça Nova. Això és l'única... No mal ficar-se el galet a dintre de la campaneta, ja, diguéssim. Perquè no falli amb el foto dintre la campaneta. Tenies que fer més. No riguis, eh? Durant les festes de la plaça Nova, durant les festes de Sant Roc, ajudo a fer activitats, no? com el taller de diables, els jocs infantils, els jocs tradicionals, com el trencalolla, la cucanya... Per mi les festes de Sant Roc representen, de fet, tota la meva vida. Les he conegut des de petit, soc fill del barri de la Catedral i en certa manera han marcat una mica el ritme de la meva vida des de petit i fins ara. Vull dir, és una cosa entranyable, és un moment important de l'any pel qual treballem tot l'any
i sobretot representa una mica, en certa manera, doncs, la dignitat i la memòria d'aquest barri tan maltractat en tots aquests anys. Jo ja el vaig conèixer molt maltractat per l'urbanisme, però ara també molt maltractat aquest barri, doncs, per influències externes i sobretot els principals perjudicats són els veïns i els veïns que han tingut de marxar. Per mi, les festes de Sant Roc representen això, representen aquesta cohesió que hi ha entre la gent que encara queda al barri i els que han tingut de marxar. La cita imprescindible anual és la festa de Sant Roc.